Ja han començat les obres de millora de la zona de jocs infantils situada a la plaça de la fàbrica, just al davant de l'Ajuntament, un ajuntament on divendres 27 de juliol es celebrarà el ple municipal extraordinari. Tot això i molt més a l'Infopremià d'avui. Comencem! Des d'aquest passat 23 de juliol s'està instal·lant un nou sol de cautxú al parc infantil de l'Espai La Fàbrica. La zona de jocs infantils quedarà tancada i inutilitzada fins que hagin acabat les obres de millora, previsiblement unes 4 o 5 setmanes. També es cobrirà la zona amb un teixit que protegirà els infants del sol, però que, alhora, deixarà passar l'aire. A més, divendres passat va tenir lloc als Jardins de Can Figueres el tercer concert del cicle Jazz en la nit d'aquest any, una nit màgica on prop de 500 persones van poder gaudir de la música de A Contra Blues, un grup de músics que van tornar a Premià de Dalt, però aquest cop amb un convidat molt especial al piano, en Lluís Coloma. I abans d'acabar, recordem que aquest proper divendres 27 de juliol se celebrarà a l'Ajuntament de Premià de Dalt un ple municipal extraordinari. La sessió, com és habitual, tindrà lloc a la sala de sessions del consistori, però aquest cop a les 4 de la tarda.